i us demanarem que ens porteu un manifest amb les vostres propostes per a aquest zoo del segle XXI. Per a aquest zoo, no, que volem que sigui encara més, ara ja és un referent i és un dels equipaments, com us deia, més estimats de la nostra ciutat, però perquè ho sigui encara molt més i perquè els veïns i les veïnes coneguin el zoo i s'impliquin per ajudar el zoo a seguir cuidant els animals i ensenyar-nos a com cuidar la natura i estimar la natura.